Bona tarda a tothom. Anem a començar el ple de setembre. Primer punt, aprovació de l'acte de la sessió anterior. Queda aprovada. Donar compte al ple, donar compte al decret d'alcaldia de suport al referèndum i compliment de les previsions que es concreten a la llei. Aquí, excepcionalitat, si algú vol demanar la paraula. Senyor Anglada. Sí, bé, gràcies. Bé, avui aquí en aquest plenari m'imagino seguint instruccions del president de la Generalitat i el vicepresident, doncs es dona compte del decret que va signar la senyora alcaldessa el passat 7 de setembre de suport al referèndum. Jo em centraria, evidentment que estava vostè amb el seu dret de firmar, faltaria més el que vostè cregui convenient, però vostè ja sap que en aquests moments, des del passat 8 de setembre, el Tribunal Constitucional va suspendre el que és la llei del referèndum i la convocatòria. En aquest sentit, havent tingut aquest canvi, perquè vostè, el dia que va signar aquest decret de suport al referèndum, repeteixo, encara no estava suspès pel Tribunal Constitucional, no? Jo m'agradaria fer-li, perquè ens ho deixés clar, i aquí hi han intervingut algun partit, algun grup municipal, m'agradaria que ens deixés clar vostè si després de que el Tribunal Constitucional suspengués cautelarment tant el que és la llei del referèndum com la convocatòria del referèndum, jo amb vostè m'agradaria fer-li 3 preguntes i m'agradaria que me les contestés un cop sabent que el Tribunal Constitucional ja ha suspès el referèndum i la convocatòria. I si vostè es ratifica amb el mateix que va signar el dia 7, que com a alcaldessa de Vic dona ple suport al referèndum que s'ha convocat pel proper 1 d'octubre de 2017 i complirà les previsions que es concreten en l'esmentada llei. Això m'agradaria que m'ho contestés, a veure si es rectifica el decret que vostè va signar el dia 7. La segona pregunta que li faria és que, com ja sap vostè, avui la Fiscalia ha citat a declarar com a imputats o investigats, ara se'n diu investigats, a tots els alcaldes que han donat suport a la convocatòria del referèndum. L'altra pregunta seria si vostè, com ja han fet altres alcaldes d'aquí a Catalunya, desobeirà aquesta cita que li pugui fer a la Fiscalia, si anirà o no hi anirà. I la tercera pregunta és si ens podria confirmar avui, 13 de setembre, aquí en aquest plenari, si vostè pot garantitzar que el proper 1 d'octubre els ciutadans de Vic podran anar a votar als col·legis electorals que han anat a votar a les darreres eleccions i si pot confirmar i afirmar que aquí en aquests col·legis hi haurà urnes perquè tots els ciutadans de Vic puguin votar el proper 1 d'octubre. Moltes gràcies. Gràcies. Sí que hem de dir que al seu donar compte normalment no es dona paraula, però per l'excepcionalitat del punt m'ho ha demanat un partit polític i llavors per això avui hem fet aquesta excepcionalitat. Els agraeixo les paraules, els agraeixo el suport i em sembla que el que estem fent és senzillament un pas ferm que està fent aquest país. És a dir, el govern que tenim a la Generalitat tenia un full de ruta clar, que senzillament ens trobem en aquest moment, i el que sempre es va dir és que els municipis estarien al costat del govern i aquí és el que demostrem i aquest suport que jo vaig signar és el suport que crec que també la ciutat de Vic i la majoria d'aquest consistori també creu que hem de tirar endavant amb el referèndum, senzillament per la cosa tan bàsica al segle XXI que és la democràcia. I em sembla que la resposta desproporcionada i judicialitzada que està fent el govern espanyol no té raó de ser senzillament per demanar el parer a les persones de si vol la independència o no la vol. Vic sempre estarà per sobre de tot amb la llibertat d'expressió, amb la democràcia i almenys amb aquest equip de govern que tinc jo i el que és jo com a alcaldessa i els 2 grups polítics que em van donar, si més no, suport al costat el dia que vaig signar aquest decret i els he de dir que potser, i em sembla que això ens passa a la majoria d'alcaldes, és que potser el que ens faria més
El que ens sabria més greu és decebre la ciutadania, decebre en aquests moments que senzillament es demana posar les urnes, doncs no posar-les i no deixar-les expressar. I evidentment Vic, el dia 1 d'octubre, la ciutat de Vic podrà anar a votar. Amb tot això passem ja endavant. Li he contestat així. Un moment, no ho sé, hem donat compte i hem donat compte a tothom. Senyor Anglada. Sí, no, tan sols dir-li que senyora Anna R no ens vingui a donar vostè lliçons de democràcia, perquè jo li haig de dir que fora de la llei no hi ha democràcia, això que li quedi clar. I sí que m'hagués agradat, la veritat ja veig que vostè com sempre amaga el cap sota l'ala i no m'ha contestat cap de les preguntes que jo li he fet. Jo li demanaria, inclús davant de la ciutadania de Vic, que fos una miqueta més valenta i no fos covarda. Jo li he demanat, no rigui, no rigui. Vostè té por perquè vostè no ha ratificat el decret que va signar el dia 7, quan avui està suspès. Vostè per què no ho ratifica aquí, públicament, aquí en aquest plenari? I vostè tampoc ha dit obertament, no s'ha compromès davant dels ciutadans de Vic que el dia 1 d'octubre els col·legis electorals estaran oberts perquè els ciutadans puguin anar a votar i allà hi trobaran les urnes. Per què vostè no ho diu aquí públicament? Per què no em contesta això? Perquè vostè té por. No rigui per sota el nas, no. Senyora Anna, vostè té por perquè si fos valenta ho diria públicament aquí. Doncs sí, jo rectifico el decret que vaig signar el dia 7 i dono total suport avui, 13 de setembre, a la convocatòria del referèndum. Per què no ho fa? Perquè és una covarda i perquè té por. Moltes gràcies, senyor Anglada. No patiu, les paraules se les emporta el vent, els fets es demostren. I la ciutat de Vic, el dia 1 d'octubre, ho demostrarem i veurem com la democràcia passa per sobre de pensaments totalment coercitius com poden ser els de vostè. La gent que vulgui anar a votar a la ciutat de Vic podrà anar a votar el dia 1 d'octubre. Tirem endavant el ple. Aprovar la bonificació de la taxa pels serveis urbanístics dels expedients d'obres per portar a terme el projecte d'adequació de Can Bauman per ubicar-hi els estudis universitaris de Medicina. Anglada? Sí. Bé, ja saben vostès la meva debilitat i la del meu grup municipal de Plataforma Bigatana en tot allò referit a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. L'última mostra va ser el juliol de l'any passat, quan el nostre grup municipal vam ser dels pocs grups de l'oposició que van votar favorablement a la moció de suport a la Facultat de Medicina. I ho vam fer perquè consideràvem i considerem que el fet de poder impartir els estudis de Medicina a la Universitat de Vic és un projecte de gran valor per a la nostra ciutat. Un projecte que de ben segur suposarà un impacte econòmic i social no tan sols a la ciutat de Vic, sinó que també l'impacte repercutirà a tota la comarca d'Osona i en les comarques més pròximes. Hem de dir, però, que tal com estava plantejada la primera proposta, el nostre grup municipal no hi hagués donat suport, ja que consideràvem excessiu aplicar una bonificació del 95%. Avui, amb la nova proposta, el nostre grup municipal donarà suport. I donem suport perquè ha prosperat la proposta que el nostre grup municipal va fer a l'última comissió d'Economia. Vam demanar que per tal que el nostre grup municipal donés suport a la proposta es rebaixés substancialment el percentatge de bonificació i que passés del 95% al 50%. Celebrem, doncs, la bona voluntat per la part de l'equip de govern i concretament el senyor Serrat per arribar a un acord per tal que aquesta proposta pogués prosperar. Si la primera proposta que ens va presentar l'Ajuntament de Vic deixava d'ingressar 21.791 euros en taxes i impostos, en aquesta segona, i tenint en compte la rebaixa del 45%, tan sols deixarà d'ingressar 11.237 euros. Per tant, i davant d'aquesta rebaixa substancial pactada amb l'equip de govern, el vot del nostre grup municipal, tal com hem dit abans, serà favorable a la proposta. I finalment, un cop més, desitgem que aquesta nova facultat es converteixi en un projecte insígnia de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, en el futur més immediat. Moltes gràcies. Doncs, senyor Anglada. Sí, jo aquí hi ha hagut una petita confusió. Jo no sé si quan s'està a les comissions informatives la gent presta l'atenció que hauria de prestar. Però que quedi clar que el que va obrir el meló per proposar una rebaixa substancial del 95 al 50 va ser el grup municipal de Plataforma Bigatana.
Sí, senyor Álvaro, vull dir, vostè perquè igual no se'n va enterar o devia pensar en alguna altra cosa. I el senyor Serrat m'ho va acceptar i llavors i se'm va dir, bueno, jo vaig dir que estaria bé, sí senyor Álvaro, si no ja mirarem l'acte, si és que se n'ha fet, no? Jo vaig dir que estaria bé que aquesta proposta arribés al ple amb el màxim de consens. I llavors jo i el senyor Serrat em va dir, bueno, en podem parlar-ne, què et sembla, tal i qual, i jo vaig dir, home, dic jo entre els 50 i els 60, i sí que és cert que llavors l'Arnau també s'hi va sumar a la proposta i va dir que veuria bé que hi hagués una rebaixa del 95 al 50%. Però el que va obrir la caixa dels trons, el que va fer la proposta a la comissió informativa, si no s'hagués parlat d'aquest tema, perquè hi havia dos grups que estaven decidits que hi votarien en contra, va ser un servidor. De totes maneres, senyor Álvaro, si hi ha alguna confusió, o l'equip de govern, per exemple, li sap greu que aquesta proposta tiri endavant amb el vot del grup municipal de Plataforma per Catalunya, tan sols m'han de dir qui voti en contra, m'entén? I votaré en contra. No hi tinc cap inconvenient, perquè igual li sabria greu que aquesta proposta tirés endavant amb l'únic regidor del grup municipal de Plataforma per Catalunya. Tan sols m'ho han de dir-ho. I no els hi càpiga cap dubte que hi votaré en contra. Però està a les seves mans. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Doncs queda aprovat. Passem a les mocions. Moció de rebuig als atemptats terroristes de Barcelona i Cambrils i de reconeixement a la tasca realitzada pels cossos policials i d'emergències. Senyor Anglada. Sí, bé, gràcies. Nosaltres tenim clar que el que fa mal en aquesta societat són els terroristes. Els terroristes són els únics que fan mal en aquesta societat. Com no podria ser d'una altra manera, el nostre grup municipal subscriu aquesta moció de rebuig als atemptats terroristes de Barcelona i Cambrils i de reconeixement a la tasca realitzada pels cossos policials i d'emergència. Des d'aquest plenari, el nostre grup municipal de Plataforma Bigatana volem fer arribar un cop més el nostre condol i recolzament a les famílies dels assassinats i ferits per part dels terroristes de l'Estat Islàmic. Tanmateix, volem expressar la nostra ferma condemna per aquests irracionals i volem advertir als terroristes que mai podran destruir el nostre mode de vida, la nostra llibertat i els nostres valors. Aprofitem, d'altra banda, per reconèixer la tasca de totes les persones que han participat en la lluita contra els terroristes i en l'atenció dels ferits. En aquest sentit, volem expressar el nostre agraïment als Mossos d'Esquadra, a la Guàrdia Civil, a la Policia Nacional i a la Guàrdia Urbana de Barcelona i Cambrils. També volem expressar el nostre agraïment als serveis d'emergència i de sanitat o als ciutadans anònims i entitats ciutadanes que van demostrar el seu civisme en ocasió d'aquest atemptat comès per aquests fanàtics terroristes. Aquest és el segon atemptat que ha patit Espanya per part d'aquests terroristes. Cal recordar que fa 13 anys, quan 4 atemptats simultanis perpetrats en altres tants trens de Rodalies que es dirigien del canal d'Henares a Atocha, va deixar 192 morts i més de 1.400 ferits. Dit això, haig de dir que el que va passar desgraciadament a Barcelona i Cambrils ja fa temps que ho venim anunciant que passaria des de la nostra formació identitària. És un fet evident que tot el que els jihadistes fan contra nosaltres està escrit a l'Alcorà i el seu objectiu final és matar els infidels. Cal tenir en compte que a Catalunya hi ha més de 80 mesquites que prediquen l'odi i més de 100.000 musulmans radicals. Això significa que Catalunya forma part dels objectius estratègics de la jihad global i el que ha passat a Barcelona i Cambrils no podem descartar que torni a passar desgraciadament en un futur immediat aquí a casa nostra. Entenem que ha arribat l'hora de demanar responsabilitat a tots aquells que han practicat des de fa temps un bonisme a favor d'aquests que ens feien creure que l'islam era una religió de la pau. Si s'ha d'acabar d'una vegada per totes en el bonisme practicat per la classe política i afrontar una política clara sense complexos en matèries d'immigració, perquè si no entenem això, aviat els infidels que per ells som nosaltres, aviat serem víctimes d'un enemic que li hem obert les portes de bat a bat. Finalment, els hi haig de fer un advertiment. O aixafem definitivament l'extremisme islàmic en mà dura contra els predicadors de l'odi o ells ens aixafaran a nosaltres. I fent referència a una qüestió que ha tret el regidor d'Esquerra Republicana, jo els hi haig de dir que crec que qualsevol persona en qualsevol
manifestació en qualsevol minut de silenci, té la llibertat d'expressió de poder expressar la seva opinió, que és el que vaig intentar jo fer el dia dels 5 minuts de silenci. No es pot consentir, i amb això sí que estic d'acord, que potser li va faltar manca d'autoritat a l'alcaldessa de la ciutat perquè no havia d'haver permès. No rigui, vostè solament riu, home, no rigui. No rigui, li va faltar manca d'autoritat perquè no havia d'haver permès de cap de les maneres que 2 regidors d'aquest Ajuntament em vinguessin a coaccionar a mi, i menys treure'm els cartells, i evidentment, i menys, encara, miri, el regidor d'Esquerra Republicana me'l va treure a mi, però no es pot consentir aquesta postura covarda del regidor Arnau Martí, que a més es va dedicar a treure el cartell de la meva senyora. Amb això queda tot dit. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Queda aprovat. Passem a la següent moció. Moció presentada per Capgirem Vic per la creació de la línia de bus urbà als polígons industrials de Vic. Senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, des del nostre grup municipal som conscients que un nombre important de treballadors de la nostra ciutat tenen el seu lloc de treball en els polígons industrials. En aquest sentit, no veiem gens desproporcionada la llei de crear una línia de bus urbà específica que doni serveis als polígons industrials de la nostra ciutat, per tal de garantir la mobilitat geogràfica dels treballadors. Som conscients que moure's en transport públic no és un caprici, sinó una necessitat, ja que molts dels seus usuaris no disposen d'alternativa. Segurament molts dels treballadors dels polígons es troben en greus problemes per arribar a la feina. Alguns possiblement han de caminar alguns quilòmetres per arribar al seu lloc de treball al no disposar de cotxe propi. Entenem, doncs, que l'administrador hauria de ser sumament acurada quan es plantegen aquest tipus de propostes, ja que en molts dels casos fins i tot pot obligar a renunciar a una feina per la impossibilitat d'arribar-hi. De ben segur que la creació d'una línia de bus urbà per donar servei als polígons industrials possiblement fomentaria la igualtat d'oportunitats a les famílies amb menys recursos econòmics. Tanmateix, si això es pogués portar a terme, milloraria substancialment la flexibilitat i alhora invertir en l'ús del cotxe particular. En resum, diríem que la proposta d'entrada la veiem bé, però al mateix temps ens agradaria saber si algú ens digués quina predisposició hi ha per part de les empreses en col·laborar amb la creació d'aquesta línia de bus urbà específica pels polígons, perquè entenem que tampoc ho té que pagar-ho tot l'Ajuntament. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Queda aprovada la moció. Passem a moció presentada per Capgirem Vic perquè el govern de la ciutat insti els partits polítics que renuncien a l'exempció que tenen l'impost sobre béns immobles. Sí, gràcies. Bé, diríem que estem davant d'una moció, podríem dir, de bones intencions. I diem això perquè l'única cosa que pot fer el govern de la ciutat és tan sols instar els partits polítics de la nostra ciutat que actualment es beneficien de l'exempció de l'IBI, ja que aquestes, com a entitat no lucrativa, la llei els hi permet sol·licitar l'exempció de l'IBI. Per tant, no hi veiem cap inconvenient en el primer acord de la proposta, ja que entenem que tan sols es tracta d'instar a la renúncia voluntària de l'excepció de l'IBI. Pel que fa al segon acord, no creiem, almenys al nostre entendre, que els grups municipals d'aquest consistori es puguin comprometre a renunciar a aquesta excepció i a no sol·licitar-lo en un futur, ja que alguns que avui podem representar algun partit polític, amb el temps igual no tenim cap responsabilitat dins del partit. Mirin, el nostre grup municipal no ens afecta el més mínim aquesta proposta, ja que el nostre partit no tenim cèntims, no disposem de cap local per poder demanar l'exempció de l'IBI. Per tant, no tenim cap inconvenient que l'equip de govern insti els partits polítics a la renúncia voluntària de l'exempció de l'IBI. A la moció es parla que com a mínim hi ha 2 partits d'aquest consistori que gaudeixen d'aquesta exempció de l'IBI i més concretament se'ns diu que formen part de l'equip de govern. Ens imaginem, o hauríem d'entendre, que es parla del PDeCAT i del PSC. No sabem quin serà el posicionament del PDeCAT en aquest sentit, però sí el que hauria de ser el del Partit Socialista. Esperem, doncs, que el grup municipal del PSC aquí en aquest Ajuntament i en concret el regidor Dòniga sigui coherent i doni suport a la proposta. De totes maneres, no ens sorprèn gens la postura que pugui prendre el PDC en aquest consistori, ja que mentre s'ha dedicat a fer campanyes contra l'Església Catòlica exigint el pagament de l'IBI, ells han demanat l'exempció d'aquest impost a molts ajuntaments arreu de l'Estat. Moltes gràcies. Doncs, senyor Anglada. Sí, no, solament fer un incís de que val la pena que s'ho replanteixin, si bé que sembla ser que aquí es parla d'unes quantitats
molt mínimes de 400, 500, 350 euros. Jo solament els hi faig una petita proposta, tant el PDeCAT com el Partit Socialista, que estic d'acord que vostès solament poden instar, però bueno, com que vostès, el PDeCAT, doncs sabem que és un grup que té 9 regidors aquí a aquest consistori, amb la qual cosa em penso que cada mes sol cobrar el grup municipal. Puc continuar? Demano. Li he dit alguna cosa, senyor Anglada? No, però com que va murmurejant penso que diu alguna cosa. Jo puc fer el que vulgui? Sí, segons què Si no, vol parlar, parli, i si no, se li segons acabarà què la no pot paraula. fer-ho. Bueno, Doncs parli. doncs amb el que cobra el grup municipal de Convergència, tenim 9 regidors, que cobra més de 1.000 euros cada mes, i el Partit Socialista en cobra 300 i pico també. No, escolti'm, solament han de fer una cosa. Si el partit no els accepta, doncs vostès facin aquesta aportació del seu grup municipal al partit i que facin l'excepció de l'IBI. O sigui, d'aquesta manera es pot arreglar. Gràcies, però cada partit ja és prou grandet per fer el que vulgui. Passem a votació. Vots a favor de la moció. Queda aprovat. Passem a preguntes de plataforma biguetana. Per quins motius s'ha tret l'ordre del dia el canvi de dates de plens d'octubre i novembre? Sí, bé, a la reunió de portaveus, no sé si era el primer punt o el segon de l'ordre del dia, se'ns va parlar que hi havia una modificació en els plens del mes d'octubre i en els plens del mes de novembre. Concretament, el del dia 1 crec que passava el dia 8 de novembre i el del dia 1 al 8, no, perdó, el del dia 1 de novembre passava al 8 i el del dia 6 passava al 13 de desembre. Entenc que va ser, o s'ho van replantejar, entenc que va ser un mal dia que van tenir, perquè, esclar, canviar el del 6 de desembre al 13 de desembre, entenc jo que vostès ja tenien per fet que a partir de l'1 d'octubre aquest país ja es desveniria un país independent i per tant no se celebraria la Constitució espanyola. Llavors, esclar, sí que m'agradaria que m'expliquessin a veure per què han rectificat. En tot cas, al principi que tenien previst de canviar aquest plenari, tenien intenció de traçar el ple perquè vostès volien celebrar la Constitució espanyola i no tenien gaires esperances que aquest país fos independent, i ara l'han canviat. És que ara han reconsiderat que segurament a partir de l'1 d'octubre ja estem un país independent i per tant ja no caldrà celebrar la Constitució espanyola, o per quin motiu han canviat aquest punt que en principi estava a l'ordre del dia. Evidentment, tal com diu vostè, hi ha esperances que aquest dia això passi, i potser per això ens ho va fer replantejar i esperarem, però l'altre també és perquè tenim en aquest final d'any diverses coses a aprovar, com pot ser el POM, com pot ser l'abans POM, o com pot ser la qüestió dels pressupostos o ordenances, i per mirar de lligar, per no avançar-nos, per veure si algun, per no fer-ne d'extraordinaris i ajuntar-ho tot, primer la voluntat política, evidentment, d'esperar que el 6 de desembre no ho haguem de celebrar, i l'altre també acabar-ho de mirar, no vam voler córrer i ens vam potser precipitar a portar la proposta a la Junta de Portaveus, però com que ara tenim temps, en el proper ple hem esperat primer validar-ho tot. Aquest Ajuntament ja ha fet arribar al president de la Generalitat i al seu vicepresident la confirmació per cedir els punts de votació que habitualment s'utilitzen per al referèndum il·legal l'1 d'octubre. En cas afirmatiu, qui ha signat aquest compromís? Ens podrien fer arribar l'escrit on es comprometen a la sessió dels punts de votació, senyor Anglada? Sí, crec recordar que va sortir als mitjans de comunicació que el president de la Generalitat va fer arribar una carta o un mail a tots els ajuntaments que contestessin en 48 hores si els ajuntaments estaven disposats a cedir els locals en els punts de votació. La pregunta és si aquest Ajuntament ha fet efectiva aquest requeriment al president de la Generalitat, el senyor Puigdemont, i en tot cas qui ha signat aquest requeriment, i a més, si algú l'ha signat, si ens podrien fer arribar l'escrit tal com es va fer arribar al president de la Generalitat. Moltes gràcies. Doncs sí, el suport al referèndum el vaig signar jo mateixa. El suport, el que vam signar és el manifest del suport al referèndum. És l'únic que s'ha signat, manifest al suport del referèndum. Passem a tercera pregunta. Quines mesures de prevenció han adoptat l'equip de govern i més concretament la regidoria d'ensenyament per tal d'evitar als centres escolars de Vic la radicalització islamista a les aules? Sí, bé, jo vaig llegir als mitjans de comunicació que la consellera d'Ensenyament, la senyora Clara Ponsatí, va anunciar que es revisarien els protocols de la prevenció
de la radicalització islamista en els centres escolars. I hem tingut un bon exemple, per desgràcia, no fa pas masses dies, ho hem viscut a la ciutat de Ripoll, unes persones que evidentment estaven molt integrades a la societat, parlaven un català perfecte, es feien amb tota la gent del poble i segons molta gent d'allà eren molt bona gent i ja vam veure com van acabar actuant tant a Barcelona com a Cambrils. La pregunta és molt senzilla i molt clara, és si ja s'ha començat aquest protocol amb els col·legis de la ciutat de Vic. Moltes gràcies. Senyor Solà. Sí, alcaldessa. Bé, doncs sí que s'ha fet, sí que s'han revisat protocols, però naturalment no ho hem fet l'equip de govern ni la regidoria d'Educació. Des del departament i des de Mossos, o sigui, des d'Interior, s'han fet una sèrie de formacions a les direccions de les escoles, de totes les escoles de Catalunya, tant públiques com concertades. En aquests protocols intervé l'Ajuntament i ara està previst també que aquesta formació es faci extensiu als claustres de les escoles. A partir d'aquí no crec que sigui convenient explicar gaires més coses perquè és el millor. Moltes gràcies. Quin cost ha tingut per aquest Ajuntament enguany la marxa dels biguetans? Sí, bé, el muntatge que es va fer l'altre dia a la plaça, la qual cosa em sembla correcta, vull dir, no hi tinc cap inconvenient. El que passa que sí que vaig veure un desplegament important i algú m'ha demanat a veure si podíem saber el cost, que no sé, en tot cas, si l'Ajuntament paga res, tampoc ho sé, ho desconeixo, per això ho demano, vull dir que no hi tinc cap, no és que sigui cap crítica, l'única cosa que m'agradaria saber el cost, si és que n'hi ha costat algun, l'Ajuntament de Vic, amb els actes que es van organitzar l'altre dia amb motiu de la marxa dels biguetans. Moltes gràcies, senyora Roura. Sí, gràcies, alcaldessa. Cap cost. Perfecte. Moltes gràcies. S'ha reunit ja el senyor Serrat amb el regidor Ballana per comprovar si els amics que Esquerra tenen a Madrid han fet quelcom per solucionar la deixadesa de l'estació de Vic? Sí, bé, crec que va ser el passat ple municipal, el nostre grup va demanar a veure si s'havia fet alguna gestió per solucionar la deixadesa que hi ha actualment a l'estació de Vic, no? El senyor Serrat ens va contestar, llegeixo textualment el que va dir el senyor Serrat ens va contestar que segurament no han sabut trobar el camí idoni per tractar amb Adif o Renfe aquests temes, perquè sempre ens costa molt. Va continuar dient que aprofitant la mà estesa d'Esquerra Republicana i havent vist el ple passat que tenien amics a Madrid i que són propers, potser que ens intercedeixin a veure si es poden arreglar tota aquesta zona que fa temps que ho sabem, etc. El senyor Ballana li va recollir el prec i li va dir que la propera setmana li donaria data i hora per poder-se trobar per afrontar el problema. La pregunta és molt senzilla. S'ha reunit vostè amb el senyor Ballana per poder tirar d'aquests amics que segons vostè va dir que tenen a Madrid per poder solucionar el tema de la Renfe? O va ser una sortida de fum per part del senyor Ballana? Senyor Serrat. Gràcies, alcaldessa. No sé si els amics del senyor Ballana són emigrants o són autòctons de Madrid, no ho sé, però ningú s'ha dirigit a mi i espero que si serà un moment no sigui per parlar-ne, sinó per executar les obres de remodelació i que hi hagi un calendari, perquè atendre'ns i parlar ja ho fan. Els de Madrid i Renfe i Adif ja són atents i ja ens responen també, però no executen res. Esperem que ells ho logrin. Senyor Ballana. Gràcies, senyora alcaldessa. Han fet servir, senyor Serrat, la mateixa expressió que el senyor Anglada. No sé on deuen parlar o si és que això ho tenen previst. En qualsevol cas, rebrà la notícia del dia que ens donguin hora quan me la facin transmetre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem als pregs. Els hi pregaríem que l'equip de govern utilitzés els edificis municipals per fer campanya partidista del referèndum il·legal de l'1 d'octubre. Sí, això també ha estat una proposta que m'han fet arribar diversos ciutadans de Vic. No sé recordar si va ser el dia 7 o el dia 8 concretament, aquí a l'Ajuntament de Vic, un edifici municipal que és de tots els biguetans, hi havia, no sé si eren dos draps, dos llençols de color vermell amb l'eslògan del sí. Nosaltres, jo concretament, evidentment, el màxim respecte a totes aquelles persones que a casa seu vulguin ficar el que vulguin. El sí, la república, el no, estan amb el seu dret. Faltaria més. Ara,
entenem que vostè es va presentar en unes eleccions i en aquest moment vostè és l'alcaldessa de tots els biguetans i l'Ajuntament és la casa de tots els biguetans. Per tant, li pregaríem de cara en endavant no utilitzés vostè els edificis municipals i més concretament a l'Ajuntament per fer publicitat partidista dirigida a una ideologia concreta. Moltes gràcies. Deixem-ho aquí. Moltes gràcies. Digui, senyor. No, deixem-ho aquí. Jo crec que vostè... M'està molt bé que ho deixi aquí. El que passa que, esclar, ens sap greu que l'alcaldessa de Vic no sàpiga contestar una pregunta tan fàcil com la que li he fet. De totes maneres, preguem que sigui l'última vegada, repeteixo, que l'Ajuntament de Vic faci publicitat ideològica a favor d'un partit polític o de diversos partits polítics. Senyor Anglada, és que ja li he explicat més d'un cop. I més com diu la pregunta vostè, que és referèndum il·legal. Nosaltres, des del moment que creiem en la democràcia, cosa que vostè no hi deu creure, no és un referèndum il·legal. Llavors, aquest Ajuntament, amb aquest equip de govern i amb el suport de dos partits d'aquest consistori, ens vam declarar totalment el suport al referèndum. Llavors, a partir d'aquí, aquest Ajuntament de Vic donarà suport al referèndum i a partir d'aquí la gent que decideixi si vota sí o si vota no. Això és l'únic que com a Ajuntament nosaltres ens hem declarat totalment suport. I aquesta és la qüestió i això és el que la ciutat de Vic tindrà. Una ciutat oberta a la democràcia, una ciutat que no té por a que la gent es pugui expressar, que unes urnes no fan por i que davant de totes les pressions nosaltres l'únic que tornem a dir és que si volem una ciutat del segle XXI, un país del segle XXI, no pot ser que encara l'única manera de fer callar la gent sigui amb judicis i sigui amb pors, sinó senzillament el que nosaltres direm és una ciutat oberta que la gent pugui parlar. I de quina manera parlarà? A partir de les urnes. Senyor Anglada. Jo no, però ja és que no m'entén. Jo no poso un dubte ni recrimino i a més li torno a insistir que l'Ajuntament i vostè concretament i els ciutadans de Vic ho consideren oportú estan amb el seu dret absolut d'apoyar el referèndum i fer el que cregui inconvenient. Amb això no hi tinc res en contra jo. Jo solament li he fet un advertiment que ha de tenir molt clar, que vostè no pot utilitzar les instal·lacions municipals i l'Ajuntament de Vic per fer-se propaganda pel seu partit. Jo solament li he dit això. L'altre em sembla molt bé que tothom faci la campanya que vulgui, jo amb això no m'hi oposo, i escolti'm, i si l'1 d'octubre es pot anar a votar, doncs ja anirem a votar, jo també aniré a votar, no hi tinc cap inconvenient amb això. Jo solament li demano a vostè com a alcaldessa de Vic un respecte en aquest Ajuntament per tots els ciutadans de Vic, pensin blanc o pensin negre. Moltes gràcies. Donem doncs per acabat el ple. Bon vespre a tothom.